Per obtenir la mostra pel cultiu mitjançant l'aspiració percutània necessitem gasses estèrils, povidona iodada al 10% o clorhexidina a l'1%, sèrum fisiològic, xeringa i agulla estèrils i mitjà de transport per bacteris aerobis i anaerobis. Cal tenir la ferida prèviament neta. Tot seguit desinfectarem la zona de la pell perilegional amb l'antisèptic. Deixar actuar com a mínim durant 3 minuts si hem utilitzat povidona iodada al 10% o 30 segons si hem utilitzat clorhexidina a l'1% per permetre que faci la seva acció antisèptica. La punció es realitza travessant la pell íntegra de la zona periulceral, seleccionant el costat de la lesió amb més presència de teixit de granulació o absència d'esfacels. Cal preparar la xeringa amb 2 ml de sèrum fisiològic, realitzant la punció amb la xeringa i agulla mantenint una inclinació aproximada de 45 graus i apropant-se al nivell de la paret de la lesió, just per sota del llit de la mateixa. Cal injectar 1 ml i aspirar, utilitzant l'altre mil·lilitre com a mitjà de transport. És important anotar a la xeringa la quantitat total que s'hi introdueix, per facilitar així el recompte. El volum òptim d'aspirat s'estableix entre 1 i 5 mil·lilitres. Introduir el contingut aspirat en el mitjà de transport. Protegir el vial de la llum i conservar-lo a una temperatura d'entre 5 i 25 graus. Cal enviar seguidament la mostra al laboratori el més ràpidament possible.